Hola, com va? Soc Xavi Off, benvinguts al canal d'Escacs en Català. Avui fem un nou vídeo de tàctica. Us porto una partida personal. Jo jugava en blanques. Era una partida, típica partida d'en rocs creuats. Jo estava enrocat per la banda de reina i el meu rival enrocat per la banda de rei. Era una partida molt igualada. La passem una mica ràpida fins a arribar al final. Aquí les negres mouen reina F7 dominant la columna F. Torre per F4, reina per F4, escac, rei B1, alfil D7. Torre F1 atacant a la reina, reina G3 atacant l'alfil i el peó d'A4, doble atac. Reina F3 defensant l'alfil i desitjant un bescanvi de reines, que no es va produir i va fer reina per A4, vaig perdre un peó. I ara aquí fixa-t'hi que hi ha un doble atac a la casella F8, però l'escac i mat de passadís no pot ser possible, ja que imagina't que ho féssim, no? Reina F8 escac, torre per reina, torre per torre escac i cavall G8, salve l'escac i mat en passadís i perdem la reina, eh? Per tant, no podia ser aquesta línia. I vaig moure alfil C1 buscant una diagonal més bona per l'alfil, ja que estava tancat per aquest peó central. Cavall G6, alfil E3 amb la idea de millorar aquest alfil i atacar la reina. El meu rival s'ho va olorar i va marxar, reina D8, G5 atacant l'alfil, alfil per alfil, reina per alfil, cavall F4 atacant la reina i em cruspeixo el cavall. Alfil per F4, E per F4. Doncs bé, ja hem arribat al final que us volia explicar. És un típic final de torre més reina versus torre més reina, molt igualats, normalment són taules, no? I analitzem una mica la posició. Aquí les blanques tenen un peó de menys i no s'hi val cruspir-se aquest peó de C4 directament amb la torre, no? Perquè si vindria torre per C4 i el peó de G5 cau perquè està penjant, no? Per tant, aquí s'ha de fer una jugada intermitja que seria reina F5 protegint el peó de G5 i el peó de C4 ens el mengem a posteriori. Aquí el meu rival va moure B5 i jo vaig cruspir el peó amb torre. Per què? Perquè volia conservar aquesta diagonal de la reina. Com s'han de jugar els finals de torre-reina versus torre-reina o dues torres versus dues torres o dues torres i una reina versus dues torres i una reina? Doncs sempre, sempre, sempre heu de mantindre la torre i la reina unides o bé a la mateixa columna o bé a la mateixa fila. Sempre han d'estar connectades, sempre s'han de defensar entre elles. Aquest és el secret per jugar aquest tipus de finals. Fixa't com la reina blanca i la torre blanca estan unides dominant la columna F i apuntant perillosament a la casella F8, fet que obligue a la reina negra i a la torre negra no poder abandonar la fila 8 sota cap concepte, perquè ara imagina't que la reina negra se'n va a A5 amenaçant un escac i mat a la casella A1, no? Doncs ara vindria reina per C8 escac, torre per reina, torre per torre escac i mat de passadís. Per tant, mouen aquí les negres i van moure rei G8 defensant la casella F8 i així la reina podria abandonar la fila 8. I aquí no m'ho vaig pensar ni dues vegades que li vaig fer un escac. Reina F7 escac. Una altra regla d'or per aquests finals de torre reina és que si pots fer un escac, sempre fes-lo. Perquè això et donarà la iniciativa de la partida, que és molt important conservar iniciativa en aquest tipus de finals. Val a dir que aquí vaig calcular una altra línia, que era, en lloc de reina F7 escac, era torre H4, amenaçant un escac i mat a la casella H7. Però aquí després de G6, doncs les blanques no tenen gaire cosa bona a fer, perquè fas reina E6 escac, rei G7 i ja no tens cap més moviment bo. Per tant, a part, aquí es violaria el principi fonamental d'aquests finals, que és mantindre reina i torre unides, aquí estarien desunides, aquest peó de G5 estaria penjant, seria un desastre aquesta línia, no? Recorda, sempre han d'estar unides, per tant, vaig fer l'escac, reina F7 escac, rei H8 i torre F1, convidant a les negres a cruspir-se aquest peó de G5 que ha quedat indefens. Evidentment les negres no se'l poden cruspir, perquè si ho fessin, reina per G5, doncs ve l'escac i mat de passadís que hem comentat abans, eh? Tornem endarrere. Recordem que aquí les negres no poden moure la reina de la fila 8 ni la torre tampoc, eh? Tant la torre com la reina han de romandre a la fila 8 perquè si no ve l'escac i mat de passadís, no? Per tant, es veuen obligades a moure peons i em fan B4, que és una pawn storm
on the queen's side, és a dir, una tempesta de peons a la banda de reina. I aquí vull explicar quina és la idea de baixar la torre a F1. Doncs és atacar el rei per la columna oberta H. Aquí vaig moure G6, atacant l'enroc contrari. H6, moviment defensiu, que tanca la columna, però deixa molt feble la casella H7. Torre H1, amenaçant cruspir-se el peó d'H6 fent un escac. Aquí l'única jugada possible seria G per H6 i després vindria un reina H7 escaquimat. Per tant, aquí l'única manera de defensar aquest escaquimat seria protegir el peó d'H6 amb reina G5, que és el que va moure el meu rival. Jo vaig contestar torre F1, atacant un altre cop el punt feble F8. Reina D8, defensant la casella F8. Torre F5, amb la idea de després fer torre H5 per després fer torre per H6 i l'escaquimat que hem dit abans. Reina B8, torre H5, reina G8 defensant l'enroc a la desesperada, E5 avançant línies i m'és igual que se'm mengi la reina perquè això em deixaria amb un peó a punt de coronar i seria una posició molt còmoda de jugar. Tornem endarrere. El meu rival va fer D per A5, torre per A5. Torre F8 atacant a la reina, reina E7, torre C8 defensant el peó de C5, però aquest peó està atacat dues vegades, per tant, torre per C5, torre E8 atacant a la reina desesperada, reina H4 atacant a B4, torre B8 defensant-lo, torre C4 atacant a B4, reina F8 defensant-lo, torre C4 atacant a la reina, reina C5 s'aparte, reina F2, per una banda ataca la reina i per altra banda ataca el famós escaquimat de passadís a F8. I aquí les negres van moure reina C8 defensant l'escaquimat de passadís. Crec que va ser un error perquè jo crec que si aquí hagués bescanviat reines les negres, doncs potser era una situació de taules. Jo tenia un peó d'avantatge i aquest peó passat que hagués estat una mica un malson per a mi perquè sempre hagués hagut d'estar pendent de que no coronés, no? Per tant, potser aquí hagués estat una situació de taules, potser no, perquè jo també tenia un peó passat. No sé què hagués passat, no? Però tornem endarrere. Reina C8 defensant, torre F7 amb la idea de torre per G7 i si mate el rei llavors ve un escaquimat amb la reina F7 i després vindria reina H7 escaquimat. Reina E8, moviment defensiu que evita aquest escaquimat, ja que si ara féssim torre per, vindria, pam, i ara ja no podem fer l'escaquimat perquè aquesta casa ja F7 està controlada per la reina que s'ha posat molt bé a la casella E8 defensant a F7. Tornem endarrere. Aquí vaig moure D4, avançant el peó i potser la llarga coronaria o vés a saber, no? Perquè tampoc no sabia molt bé què fer. Rei G8 defensant la casella feble F8 i evitant l'escaquimat de passadís a F8. D5, i la reina fa reina A4 atacant el peó de D5. Aquí la reina abandona la fila 8. En principi, l'escaquimat de passadís a F8 no és possible, però, si vols, pots parar el vídeo, mouen les blanques i fan escaquimat. Has trobat torre per G7 escac, rei per G7 i reina F7 escac, reina H7 escaquimat. La reina negra, quan ha abandonat la fila 8, ha deixat feble la famosa casella F7 que havíem comentat abans. I fins aquí aquest vídeo d'Escacs en Català. Espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem en una propera ocasió. Gràcies. Adeu. La va trobar a una sala mig buida, buscant un somni fugint del dolor. Entrant pels ulls va sentir mil espurnes. Aquella història va canviar-li el món. Va perdre-ho tot, la partida i la vida. Cada ciutat li esmicolava el cor. Només el far del sud ell es mira. Segueix la flama fins que res no es mou. I empenya el sol tan bruna, tan forta i prohibida, i es descorda la brusa al seu cos un somriure.
amor, si poguessis tornar-me'n. Et donaria amor, si ens poguéssim mirar. Et donaria el món, si poguessis parlar-me. Ho donaria tot, si et pogués estimar. Pagar per tenir-la, tantes excuses per anar tot sol, però cada cop em omplo la perdia. La llum s'apaga quan la sort es pon, i el seu record s'estima en ciutats adormides, i somia fins l'alba el seu far sense vida trist. Et donaria amor si poguessis tornar-me'n. Et donaria amor si ens poguéssim mirar. Et donaria el món si volguessis parlar-me'n. Et donaria tot si et pogués estimar. Sessió de nit, avui ja és l'últim dia. S'endú el cartell, arriba a casa i l'espia. L'habitació es transforma en un món nou, i li escriu 100.000 cartes, la busca i viatja, i el